Sí, vaig escollir treballar a la Brossa perquè crec que Brossa és un personatge molt representatiu del nostre país i el que va aconseguir és fer una transformació. Va agafar lletres de l'abecedari, no? I les va transformar en petites obres d'art. Aquest treball de síntesi està pensat com a un projecte transversal on es treballa en diferents àrees, català, castellà, anglès i matemàtiques, donant-li sempre una vessant artística. Per tant, a matemàtiques es podia treballar això, la lletra A des d'un punt geomètric. I a català, aleshores, vaig decidir que si fèiem les As, que sortissin a caçar les As que hi ha a Barcelona. Per la part de castellà vaig decidir la descripció. Se'ls presenta el poema que va fer el Joan Brossa sobre aquest parc i se'ls demana que a partir d'aquest poema com s'imaginen on anirem. I allà fan l'esborrany i després el creen. De fet, em van demanar també anglès, vam decidir que fessin un còmic de la lletra alfa. Vaig crear un parell d'activitats més. Una que era de socials i en aquesta el que es treballa és l'origen de la lletra i després han de jugar a traduir el seu nom a fenici i a grec i crear un Kahoot després. I l'última activitat que hi ha, vaig trobar que hi havia una tècnica d'escriure que és el monovocalisme, i és que només utilitzes una vocal. Llavors vaig aprofitar el nom de Mafalda, que és monovocalista, i a partir d'aquí comencen fent una sopa de lletres, comencen fent uns encreuats, i al final hi havia una vinyeta, les bafarades estaven buides, i era la Mafalda i una amiga seva, que estan d'esquena parlant, i havien d'escriure el guió a les bafarades, omplir-les només utilitzant la tècnica del monovocalisme i només la vocal. La A és això, és l'inici, és l'inici una mica de tot. És l'inici de l'abecedari, és l'inici de les vocals i ho vaig lligar tot.